saludem en aquest espai de l'entrevista de Penedès Televisió, avui desplaçats al Teatre Municipal Cal Bolet, de fet en un indret que francament us he de dir que fa anys que vinc al Teatre Cal Bolet, no hi havia estat mai. És a la part superior del teatre, on hi ha un espai d'oficines, també on hi ha l'entrada a la part més alta del teatre, allò on hi ha el control de so i d'àudio. Però no parlarem ni so ni d'àudio, sinó que parlarem de text teatral, de dramatúrgia, i ho farem amb una de les dramaturgues més reconegudes al Penedès, com és la Daniela Feixas. Daniela, benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos en aquest espai així una mica especial aquesta vegada, perquè el teu seria estar en un escenari, mínim, no? Sí. O una taula de despatx amb un ordinador. Exacte, depèn. O sigui, he estat a l'escenari i estic a l'escenari a vegades, però ara estic més aviat a l'altra banda de l'escenari, no? Escrivint, sobretot. Hem aprofitat a gravar l'entrevista el dia que venies aquí a Vilafranca, al Teatre Cal Bolet concretament, perquè era el dia en què es presentava la temporada d'espectacles des d'ara i fins al juny aquí a Vilafranca, i venies a aquesta gala de presentació perquè el teu darrer espectacle, La Festa, serà aquí a Vilafranca el mes de març, concretament. Sí, exacte. Comença la gira al febrer, vam estar fent temporada al Teatre Nacional a la tardor i ara farem una gira d'hivern i després, sí, bueno, hivern-primavera, i després farem una altra gira de tardor, però sí, al març estarem aquí a Vilafranca. Sí. La Festa, que, vaja, qui escolti el títol de l'obra, es pot donar una sorpresa després si ve a veure l'espectacle, perquè no és una festa, en realitat. Sí que hi ha una festa d'entremig, però no és una festa el tema, no? Bé, hi ha una festa, i és una festa, però clar, una festa és un espai molt complex. És a dir, que la tenim molt associada a la diversió, com ha de ser, però també en una festa poden passar coses que no són tan divertides ni tan boniques, que passa realment en la realitat, no? I, de fet, en aquesta festa doncs, passen una sèrie de coses que sí, que potser no són tan divertides ni tan boniques. I em sembla que són sis històries que succeeixen i que totes tenen relació amb els problemes de l'abús sexual, la pornografia... Sí, la temàtica és la sexualitat en general, és a dir, a mi l'encàrrec que se'm va fer des del Nacional va ser adolescència i sexualitat. Llavors, a partir d'aquí, clar, la sexualitat abarca doncs, molts temes, no? I jo vaig fer tot un treball de camp, d'entrevistes amb adolescents, vaig veure quins eren els temes potser que més es repetien, que estaven com més d'actualitat, i vaig decidir col·locar-los. Llavors hi ha homofòbia, hi ha feminisme, hi ha abús sexual, hi ha addicció a la pornografia, hi ha relacions tòxiques, que també és un tema, és un temasso, també, dins de l'adolescència, i... Bàsicament això, sí. I, en tot cas, et van fer la proposta des del mateix Teatre Nacional, sense dir-te res més que el tema en si, tal com ens els has explicat ara. Sí, sí. I, per tant, tu vas anar a parar, diguéssim, a la teva visió d'aquesta temàtica, no? Una visió, com hem dit, que no és una festa, en realitat, sinó que a vegades les festes es capgiren i arriben a succeir coses realment molt greus, no? Sí. És la meva, òbviament, sempre, clar, l'autora, no, en aquest cas, doncs, impregna una miqueta, poses una mica, és a dir, és un encàrrec més genèric, tot i que sí que la Carme Portacelli, la directora del Nacional, va posar una mica d'èmfasi en el tema de la pornografia. Això sí, o sigui, ella mateixa ja tenia ganes de fer un espectacle que d'alguna manera posés el dit a la llaga i fos crític, no? Tot i que em va donar llibertat absoluta, no era obligatori. El que passa és que jo vaig parlar amb una sexòloga abans de començar a fer totes les entrevistes, amb l'Anna Sàlvia, que és una sexòloga que treballa específicament amb adolescents i infants, i ella també em va posar una mica sobre la pista de les temàtiques que creia que eren importants d'abordar. Sí. I d'alguna manera, al final, el que surt és el que els adolescents van voler transmetre'm a través de les entrevistes. Vull dir que elles i ells... Ah, perquè això no ho hem explicat. És a dir, per fer el text, vas fer entrevistes amb adolescents, per preparar el text. Exacte. Sí. De fet, el text són els seus testimonis tal qual. És a dir, jo he fet una feina molt gran primer de recerca a nivell de fer moltes entrevistes, transcriure-les, etc., i després de construir una dramaturgia amb això. Però jo no m'he inventat res ni ha res ficcionat. És a dir, tot el que diem ho han dit ells. Els sis personatges amb les seves sis històries són reals. I no hi ha res inventat, o sigui, no he afegit de més, ni he tret. A vegades he tret cosetes,
potser sí, perquè no fos tan dur, però no he inventat res ni he afegit res, és a dir, és tal qual és. I de fet, pels adults és un espectacle que diuen ostres, i que queden molt impactats perquè pensen que hi ha un punt de vista dur sobre la temàtica, però els adolescents no. Pels adolescents no és impactant. O sigui, no és impactant en el sentit de uau, que dur, sinó que diuen sí, això és el que vivim. És a dir, que els adults poden pensar, home, això és una obra de teatre, això és ficció, i en canvi els adolescents poden pensar, home, això pot ser cert. Ells ho veuen, home, no vol dir que tot això que passa a l'obra t'hagi de passar a tu, o que a tothom li hagi de passar, però si no t'ha passat, coneixes algú que li ha passat en un grau o altre, saps? Vull dir que per ells no és tant, ostres, això passa? No, ells diuen sí, això passa. I aconseguir la intimitat suficient amb els adolescents com perquè t'expliquin aquestes coses tan íntimes i tan dures va ser una feina de temps? Sí, o sigui, depèn. N'hi va haver que van ser molt generosos i generoses d'entrada i es van obrir, em van explicar les seves... La majoria tenien moltes ganes de parlar, de ser escoltades i escoltats, i volen que se'ls tingui en compte i volen que se'ls parli d'aquestes temàtiques, que se'ls doni eines perquè no els hi passin aquestes coses. I llavors, en principi, va ser com molt fàcil. És veritat que alguns testimonis em va costar una miqueta més accedir-hi i que s'obrissin, però un cop ho vam fer, tothom va ser molt generós i les sis històries, que són sis històries dures, me les van cedir tal qual i a més els sis que van venir a veure l'espectacle després, anònimament, perquè jo sempre he mantingut la seva intimitat i els noms estan canviats, van quedar molt contents amb el que van veure i a tots d'alguna manera els ha servit per fer un procés de superació. No? Mm-hmm. Tu i jo tenim ja una certa edat, no direm quina, però una certa edat. És igual, no passa res. I tenim... O hem tingut fills adolescents, perquè ja, potser ja no són ni adolescents, però en fi, tu tens sí, una filla adolescent. Mm-hmm. Hi ha hagut coses que t'han sorprès, que has descobert preparant l'obra, escrivint el text, t'han sorprès i t'han preocupat per, en el sentit de dir, home, ja no com a autora, sinó com a mare, això és tremendo? Sí. Sí, és això que té el teatre, no? Que, el teatre o el que sigui, no? Que quan et fiques en un tema... que et penses que controles i de sobte t'adones que hi ha moltes coses que no sabies, no? O en la dimensió que passen no la sabies. Sí, a mi hi ha hagut coses que... Moltes coses ja les sabia perquè, bueno, perquè tinc una filla adolescent i perquè m'agrada molt parlar, parlem molt i parlo amb les seves amigues i els seus amics, però tot i així hi ha hagut temes que no m'imaginava i que m'han impactat i que m'han fet prendre consciència fent, és a dir, investigant sobre l'espectacle, sí, sí. Mm-hmm. Sí, sí. Clar, perquè podem dir també allò que a la nostra època també passaven coses, segurament en passaven, no? Però potser la diferència important és el tema de fons que et demanaven des del Teatre Nacional, no? L'accés a la pornografia des de ja molt petitons. Antigament, doncs, arribar a les revistes porno costava. Amb 10 anys no hi arribaves, amb 10 anys no en tenies una a les mans, normalment, a no ser que fos un cas molt estrany, no? Però avui en dia, amb menys de 10 anys, ja estan, no en una revista, no, estan veient Clar. Pel·lícules porno tot el dia, si Clar. Volen. Clar, aquest és el problema, que a través del mòbil... I fins i tot, que és això ho expliquem, no? Fins i tot quan ells no ho estan buscant perquè no tenen l'edat de buscar-ho, els hi arriba. O sigui, o a través d'algú més gran que els hi diu mira això, o perquè les empreses, que és una gran indústria el porno, el cine porno, no? És una gran indústria que mou milions i milions. Llavors van a captar, van a buscar-te. I és el que els hi passa a molts d'aquests joves que... estan potser jugant a internet amb algun videojoc o estan fent alguna cosa i els hi apareixen aquestes pestanyes emergents, aquests anuncis, cada cop, pum, surt una noia despullada i potser ells no estaven pensant en això. Però bueno, ja tenen 10 anys i de cop fan ahir i cliquen i pum, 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 i és una roda, no? O un company més gran i així. I sobretot és que el contingut... que hi ha en aquestes plataformes mainstream de pornografia, és un contingut, jo per sort, com que ja ho ha fet
una altra persona, no he hagut de visualitzar tot això que hi ha, però és un contingut molt, molt violent. Jo ara et diria malament les dades, però vaig llegir un llibre que es diu Política sexual de la pornografia, de la Mònica Lario, que ha vist tot el porno mainstream que hi ha a les dues grans plataformes de pornografia, no farem publicitat, l'ha vist i l'ha analitzat i ha fet un llibre. I clar, realment la categoria que més triomfa en aquestes plataformes és la categoria violació. I dins de violació, les subcategories... Que ens puguem imaginar, no? Són tremendíssimes. Sí, perquè, clar, tu ets un adult i tu pots destriar això que t'està arribant, però un nen de 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... o sigui, hi ha una part del cervell que és la que... d'alguna manera gestiona tota la impulsivitat i les conseqüències dels teus actes, que no arriba fins als 21, aquesta maduració biològica. Llavors, tot això arriba en un moment que crea un impacte brutal i una addicció. Està fet perquè es facin addictes al mòbil i aquesta pornografia. És un tema químic, eh? Uh-huh. I evidentment, tant tu com jo, com la gent que ens està veient o escoltant, veient per Penedès Televisió, escoltant per la ràdio, per la Ràdio de Franca, ara mateix deuen dir, home, això és molt preocupant, això és molt greu. Però dona la sensació que potser les persones que tindrien capacitat per decidir alguna cosa o ja els està bé o no ho tenen considerat com a greu. Perquè a vegades entrar segons quines pàgines et costa Déu i ajut. Has de posar el DNI, has de posar la targeta de crèdit, has de fer mil coses per poder entrar. En canvi, aquí s'entra sense voler. Sí, sí, clar, i són gratuïtes, no? Perquè, clar, en realitat estan buscant, m'imagino, clients potencials per després consumir de pagament, no?, o accedir. Però, és clar, és gratuït, sí, sí, i realment, si pot entrar un nen de 9 anys, o sigui, no hi ha cap control. Està clar que jo m'imagino que no deu ser fàcil, perquè, clar, el món d'internet, clar, és tot un submón que el desconec molt a nivell legal, no?, com funciona i la facilitat o no facilitat de poder controlar aquestes empreses que es mouen per internet, no hi entenc, però realment s'hauria de poder protegir els infants d'aquest contingut i de fer-los addictes a una edat tan jove a això i al propi mòbil, eh? O sigui, al final és una addicció i tu entres en el món... Totes les addiccions són el mateix, el funcionament és el mateix. L'addicció a la pornografia o a les xarxes socials o a l'alcohol, el funcionament, el mecanisme és exactament el mateix, no? Llavors, és preocupant. No és fàcil de controlar i sobretot el que hem de fer mentre ningú faci res per controlar-ho, l'única eina que tenim és l'educació. És educar els nostres infants en saber discernir què és i què no és, o sigui, donar molta educació sexual perquè entenguin que allò no és sexe. Allò és porno i és ficció, i no és sexe, no? Això la gent que vingui a veure l'espectacle de festa i reflexionar després de sortir del teatre, és una obra adreçada a públic adult o també al públic adolescent? Està adreçada als dos públics, està molt pensada pels adolescents, vull dir, al Teatre Nacional fèiem algunes funcions matinals per instituts i venien des de primer de l'ESO i després fèiem funcions de tarda vespre, doncs per tot públic, no? I està destinada als dos públics. De fet, funcionava molt bé amb tots els públics. El públic adolescent la va rebre, perquè a més el muntatge, a banda de la temàtica i tot això, el muntatge és un muntatge molt vistós, molt, molt per ells, amb molta música, molta coreografia, amb un ritme molt trepidant. Vull dir que està molt pensat per ells, però és molt interessant que també vinguin els pares a veure'l. Jo t'he presentat, Daniela, com una de les dramaturgues amb més carrera, més destacades del Penedès, i no crec que hagi errat en la presentació, entre altres aspectes, perquè ja fa molt de temps que et dediques com a actriu al teatre, a la televisió, però també com a autora fa molt de temps que hi estàs treballant, no? Com va començar, com vas passar de l'escenari al paper? Perquè em penso que primer vas començar com a actriu, no? Vaig començar
És a dir, vaig començar més o menys paral·lelament el que passa que, és a dir, jo quan estava a l'Institut del Teatre, jo vaig fer la carrera d'actriu, d'interpretació, però com que ja tenia el neguit de l'escriptura dramàtica, quan podia i agafar aquestes típiques assignatures de lliure elecció, agafava assignatures de dramatúrgia, de la branca de dramatúrgia, dels que estudiaven direcció i escriptura dramàtica. Era difícil combinar-ho perquè es trepitjaven amb els horaris de la meva carrera. Però tot i així, anava gratant hores com podia i doncs, vaig anar amb el Sergi Balbel a fer escriptura dramàtica perquè jo ja tenia aquest neguit. I llavors, anava escrivint des de que estava a l'Institut del Teatre i jo vaig començar a escriure. El que passa que vaig començar a guanyar-me la vida com a actriu, a treballar molt seguit i això, i aleshores doncs, l'escriptura era una cosa que anava quedant com més per mi, no? Vaig desenvolupar molt més primer tota una faceta d'actriu i l'altra anava quedant en allà. Llavors va haver un moment donat que vaig decidir doncs, estrenar un text i llavors ja pam, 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 pam. Tot va anar seguit i ara doncs em guanyo la vida escrivint i no tant actuant perquè tot no es pot fer, no hi ha temps per tot i la veritat és que m'agrada molt escriure. Suposo que devia ser un punt d'inflexió el guanyar el Premi SGAE de teatre amb Sandra, no? Perquè clar, estem parlant d'un premi a nivell de l'Estat i a més em penso que vas guanyar el premi primer amb el text i després va venir al cap d'un temps posar-lo en escena, per entendre'ns. Sí, home, amb Sandra va ser un moment important, perquè clar, a més jo vaig presentar el text en català, vaig pensar que no tenia opcions, no, un premi estatal, doncs presentar-lo en català, però jo ho vaig fer així i va ser una sorpresa gran. Va ser una grata sorpresa, la veritat, i sí, va ser un premi important. Jo ja portava molts anys estrenant textos i fent feina de formigueta, però sí, aquestes coses de sobte potser et donen un punt de visibilitat. I sí, i després va venir el muntatge. De tota manera, quan vaig guanyar el premi, ja estava mig emparaulat el muntatge. Ja havia parlat amb Vitó, la productora aquesta de Girona, ells ja volien tirar endavant el text, la Beckett també l'havia llegit, i els hi agradava molt, i llavors va arribar el premi, que sempre ajuda a consolidar, no? Allò que estan dient, ai, sí, fem-ho, arriba el premi, i doncs diuen, va, doncs sí, s'ha de fer, no? Però sí. Nosaltres fa molts anys que presentem a Ràdio Vilafranca un programa dedicat a literatura infantil i juvenil, i molt sovint parlem de contes o de narrativa, i de tant en tant algun llibre de poesia. Però de teatre, em sembla que en 30 anys potser n'hem parlat una o dues vegades, de teatre infantil publicat. Mm-hmm. El teatre costa de publicar i de ser llegit amb llibre, perquè clar, el més agradable és veure'l a l'escenari. No? Hi ha diferència, fins i tot tu com a autora, trobes diferència entre una obra de teatre escrita teva a una obra de teatre que tu mateixa que has escrit, la portes a l'escenari, pots descobrir en el moment de portar l'escena que hi ha coses que cal matisar o que cal canviar? Sí, i tant. Clar, pensa que és un text inèdit. O sigui, no sé, quan ens arriba una obra de teatre, doncs jo què sé, que ja que s'ha representat aquí, allà, que porta dècades representant-se, no? Aquella obra també va ser inèdita en un moment donat i aquell autor també la va posar en escena per primera vegada, no? I segur que va polir coses. Clar, tu quan estrenes un text inèdit no l'has provat mai, allò no s'ha provat mai en escena, no? I al final un text de teatre, l'objectiu últim és l'escenari, no? Està complert quan puja a l'escenari. I per tant, evoluciona. Jo tant quan ho he dirigit jo com quan m'ho han dirigit, sempre ha evolucionat el text. És a dir, quan entres a la sala d'assaig, que en teoria ja tens la versió d'assajos, que és com la definitiva, en realitat d'allà fins a l'estrena el text segueix evolucionant i descobreixes coses, no només coses que veus que has de millorar, coses que sobren, coses que falten, sinó que tu mateixa descobreixes coses de contingut, de... Ostres, perquè a vegades l'escriptura té una cosa també una mica... A més, des d'on escric jo, no? De que et deixes arrossegar per aquella història, per aquells personatges, i hi ha coses que les descobreixes
quan la poses en escena. Bueno, és quan ho veus. Encaixa tot, de cop dius, ostres, val, he anat aquí i no, a vegades d'una manera inconscient vas a llocs que no volies anar i has anat. Estem parlant de la festa, hem començat parlant de la festa, que ja hem dit que és un tema dur. Sandra, pel que et van donar el premi, tampoc no és un tema suau, eh? No. També és un tema complicat, en aquest cas, d'abusos a menors, no? Sí. I, vaja, no sé si és que és la teva especialitat o és que et surt així, que et surten temes... Aviam, en el teatre català, en els últims anys, veiem molta comèdia, molt musical, distracció, sobretot, però, en canvi, amb els teus textos, aquí no ens podem distreure gaire, eh? Hem de venir atents a aquest text, no? Sí. És veritat que a nivell de temàtica m'agrada tocar aquestes temàtiques. És el que m'agrada veure. Com que és el que m'agrada veure com a espectadora, no només en teatre, sinó m'agrada veure de tot. Tot el que estigui, a mi m'agrada, eh? O sigui, no és, jo només vaig a veure això. A mi m'agrada molt el gènere. M'agrada molt el thriller, no? I és veritat que, tot i que són aquestes temàtiques dures, Sandra, hi havia aquesta temàtica de fons de l'abús sexual dins de la família, però en realitat era un thriller, no? Hi havia una intriga. Llavors, no està deslligat de l'entreteniment, no està deslligat de la diversió, si tu vols, el que passa que sí que hi ha un tema dur de fons, però és entreteniment, també. Però són temes que tu et porten de cap, és a dir, que tu sí. Els has de treure d'una manera o altra. Sí, sí, perquè... O sigui, hi ha tota la foscor, tot el que és el mal, no? O sigui, tot el que és... A mi em causa un desconcert. Em deixa en un lloc molt desconcertant i molt... Em sento molt perduda, no? Quan veus, llegeixes, coneixes gent que ha patit això o allò, o saber que passen certes coses. És una cosa que no puc entendre, que em deixa com fora de joc. Llavors jo crec que necessito, a través del teatre, a través de l'escriptura, intentar, d'alguna manera, posar aquests temes a l'escenari i, no sé, busco respostes, busco conscienciar o conscienciar-me, o no sé. Sí, m'inquieta, no puc entendre que algú pugui fer mal, algú que no es pot, no sé, no? La infantesa, l'adolescència, no? Que són etapes tan vulnerables i sí, és una cosa que em pertorba. I també des d'una mirada feminista, en aquest cas, no? Clar. Perquè, clar, molts d'aquests abusos sovint són d'homes cap a dones, en general, no? Sí, o d'homes cap a nois o nens, també pot ser, eh? Però sí, normal, hi ha estadístiques, eh? En el 90, no sé quants, doncs, l'abusador és home, no? Hi ha abusadores dones, però és un tant per cent molt petit. I sí, clar, hi ha una mirada feminista en aquest sentit. Suposo que també hi ha un sentir... el que tu has viscut, totes les dones hem patit masclisme i hem patit situacions d'abús en major o menor mesura, òbviament, però sí, i si no hi ha un tema de sororitat, hi ha un tema de sentir, que és algo com... Jo el que sento és que carregues a les teves espatlles no la teva pròpia vida o el teu propi patiment, carregues el de... És ancestral, el de generacions i generacions, no? De discriminació i d'abús i de violència. És com una cosa de sentir que és una cosa que va molt més enllà de tu i que n'has de parlar, que tens la responsabilitat ara que se'ns comença a escoltar, ara que hi ha, no? Doncs n'hem de parlar. És important parlar-ne perquè hi ha molt patiment al darrere. Estem en el Teatre Cal Bolet, penso que ja sentiu de fons rumor, sí. Música, perquè estan d'aquí a un instant. Es farà la presentació justament de la temporada del teatre i, entre altres, es presentarà la festa, com dèiem, el mes de març aquí a Vilafranca. Un espectacle que ens has explicat que presenta 6 històries diferents, que ve a tomb d'unes converses que has mantingut amb joves adolescents respecte a problemes molt concrets. No? D'aquests problemes, abans ens deies, la pornografia és el que d'alguna manera se't sol·licitava amb aquesta estrena que es va fer al Teatre Nacional. A banda d'aquesta qüestió, quina d'aquestes històries a tu et va frapar especialment? Jo sé que em diràs, no, com a mare del text, totes 6, però no val la resposta. No, òbviament totes 6, està clar. No, però mira, a mi hi ha un tema que em fa molt mal, perquè es repeteix molt, que és el tema de... És que, clar, costa triar, eh?
És que totes són impactants. Però potser com a dona, el tema de l'abús, sexual, o sigui, que és un tema que ara comença, no? Se'n comença a poder parlar, Hi ha moltes coses que ara es diu, vale, això és abús, que durant molts anys no ho han estat, no? I que la dona sempre ha buscat la culpa en ella, o la societat ha apuntat a la culpa, a com anaves vestida, a si havies begut o no havies begut, tot això, no? I tot just ara, això s'està dient, ei, és que és igual com vagis vestida, és que és igual si has begut o no, és que és igual si t'agradava aquell noi, però després vas decidir que no, no? O sigui, no és no, o només sí és sí, no? I aquest tema, crec que dic aquest perquè crec que és el que abarca a més dones, noies, nenes, saps? O sigui, crec que és molt transversal i que d'alguna manera totes, en una mesura o altra, totes l'hem patit, no? I potser destaco aquest perquè aquí cal fer molta feina encara, moltíssima. Per descomptat que sí, segur que els altres temes que no has comentat són tan greus com aquest, o en algun cas fins i tot més físicament, per entendre's, no? Però aquest, com tu deies, aquest afecta, podríem dir que gairebé el conjunt de la societat, pot arribar a afectar. Sí. Daniela Feixas, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I esperem veure l'obra de teatre el mes de març. Molt bé. Veniu, posar la vera. I nosaltres ho deixem aquí i tornem la propera setmana amb un altre convidat o convidada. Que passeu molt bon dia. Adéu-siau.